Hola a tots, benvinguts a la unitat didàctica Movent els electrons, realitzada per Paco Gisbert Aznar per a l'Institut d'Educació Secundària Obligatòria Benicarló per a l'àrea de tecnologia. Aquesta unitat didàctica es finalitzarà amb el projecte problema Construcció d'un aerogenerador, després de conèixer totes les funcions que l'integren. En aquesta unitat didàctica estudiarem què és l'energia elèctrica, com es genera, magnetisme i força electromotriu, alternador, dinamo i tipus d'energia i de corrent elèctric, centrals elèctriques i com es transforma en altres formes d'energia. Anem a començar. Per què és l'energia elèctrica? Qualsevol àtom o molècula està composta de càrregues positives i negatives, protons i electrons respectivament, d'entre altres tipus. Els metalls presenten una estructura que permet el lliure moviment d'electrons al seu dintre. Però què fem per tal de manejar estos electrons? Anem a veure quines formes n'hi ha. Hi ha bàsicament dues formes, mitjançant reaccions químiques en les que es produeixen intercanvi d'electrons, com en les bateries, i es mouen d'una matèria a una altra, o mitjançant el magnetisme, que és el sistema utilitzat per totes les centrals tèrmiques, eòliques, hidràuliques. Però què és això del magnetisme? Anem a aprofunditzar en aquest concepte. Magnetisme. Un imant és un cos que genera un camp magnètic format per unes ones que van de nord a sud, que són les parts que formen l'imant i que són invisibles. Bàsicament, les ones magnètiques atrauen els materials metàl·lics. Si els metalls estan subjectes, els imants mouran els electrons que poden circular lliurement dins del metall, com hem comentat abans. Així tenim el primer concepte important. La magnitud que mesura la força en la que un camp magnètic o una reacció química mou els electrons és la força electromotriu. I la unitat que s'utilitza per tal de mesurar-la és el volt. En tota Europa, la força electromotriu que ens arriba als endolls és de 220 volts. Aquí ja us sona un poc tot això. Sintetitzem un poc abans de continuar. Fins ara sabem que les ones magnètiques d'un imant poden moure els electrons d'un metall i que la força en la que es mou s'anomena Fem i que la unitat de mesura és el volt. Però és necessari que alguns dels elements estiguin en continu moviment, per a tal que les ones magnètiques de l'imant puguen moure contínuament els electrons d'un metall. Anem a estudiar un generador elèctric, però primer tenim que saber que n'hi ha de dos tipus. La dinamo, en la que els electrons es mouen sempre en una direcció i van pegant voltes a un circuit tancat, que s'anomena corrent continu, o l'alternador, el qual els electrons es mouen en dos sentits, fent una vibració i generant un corrent altern. Anem a aprofunditzar en l'alternador primer. Al fer girar la manovella que veiem de la imatge, les espires de metall giren dins del camp magnètic, interactuant contínuament el camp magnètic amb els electrons. Aquest corrent és recollit per les escombretes que freguen les anelles de principi i final del metall. Tot allò que gira en un motor o en un generador s'anomena rotor. Però per què és un alternador? Els moviments dels electrons varien en funció de la posició del metall dins del camp magnètic. Quan fem girar la maneta a 360 graus, els primers 180 els electrons es mouen en un sentit i els altres 180 en l'altre sentit. En la gràfica del moviment es veu millor com funciona. Analitzem ara una dinamo. El funcionament és exactament el mateix que un alternador, però el mecanisme col·lector, on s'acaben les espires, té un mecanisme que intercanvia els pols cada 180 graus. Vaig veure les gràfiques de moviment dels electrons en un alternador, en una dinamo de format per una espira i en una dinamo format per moltes espires. Sintetitzem altra vegada abans de continuar. Ara ja sabem com es genera l'electricitat, un metall en moviment dins d'un camp magnètic, que n'hi ha dues formes, un alternador per a generar corrent alterna i una dinamo per a generar corrent continu. Però els dos necessiten de moviment per a generar electricitat amb continuïtat. D'on obtenim el moviment? Anem a veure. Les centrals elèctriques poden obtenir el moviment directament de la naturalesa, com les hidroelèctriques del Sals d'Auia, les mareomotrius de les marees o les eòliques del moviment de l'aire. Altres tipus de centrals no tenen el moviment directament de la naturalesa. Com vegem, hi ha centrals elèctriques que necessiten generar calor i després el transformen en moviment mitjançant una turbina. En funció del combustible utilitzat per a generar el calor, tenim diferents tipus de centrals, de biomassa, de carbó, de residus sòlids urbans, nuclear, etc. Anem a veure un esquema general d'una central elèctrica. En el punt 1 és on s'origina el calor, en un reactor nuclear, una cambra de combustió de qualsevol combustible, etc. En el punt 2 s'intercanvia el calor amb l'aigua generant vapor a alta pressió. En el punt 3 el vapor d'aigua a alta pressió genera moviment en la turbina i en el punt 4 l'alternador que el transforma en electricitat.
A grosso modo ja ho hem vist. Ja sabem què és i com es genera l'electricitat. Ara descriurem com es transforma en altres formes d'energia. Principalment ens basarem en dos. Calor, que pot ser utilitzat com a calor o per a fer llum, o moviment, utilitzats en els motors elèctrics de tot tipus. El calor es genera a partir de l'efecte Joule. El moviment dels electrons varia en funció de les característiques de cada material. En els metalls es poden circular lliurement, però n'hi ha d'altres materials que s'oposen al pas d'electrons. L'efecte Joule és el calor que es genera per la fricció dels electrons en un material. Aquest efecte és utilitzat en bombetes, forns, calefactors. Un electroimant. Este és un punt anterior al motor elèctric. Ja sabem què és un imant. Doncs un electroimant és un mecanisme format per un nucli metàl·lic i un conductor. Quan per aquest conductor circula electricitat, el nucli metàl·lic funciona igual que un imant, però el podem controlar. Si passa electricitat, genera un imant. El motor està format per una part estàtica i una dinàmica que pot girar al seu voltant de l'eix. Però com es gira? Ja sabem que els imants i els electroimants tenen dos pols, nord i sud, i que a l'enjuntar dos imants, pols iguals es repel·leixen mentre que pols diferents s'atrauen. Anem a aprofitar aquestes forces. Fixem-se en l'esquema superior. L'electroimant genera un pol nord que és atragut pel pol sud de l'imant. Fixem-se girant al voltant de l'eix. Ja tenim moviment. Quan l'electroimant està en posició vertical, les escombretes inverteixen la polaritat de l'electroimant, repel·lent l'electroimant i donant-li continuïtat al gir. I altra vegada després de ser